Una catàstrofe natural que deixa un balanç superior al que deixà ara fa 6 anys el tsunami que arrasà 11 països asiàtics. Tot i que encara no s'han pogut comptabilitzar les víctimes que hi ha sota les runes i les que han estat enterrades pels seus familiars, hi ha 230.000 morts confirmats, 300.000 ferits, entre els quals 4.000 amb amputacions i 1 milió d'habitatges destruïts. El tsunami de 2004 hi hagué 10.000 morts manco. Això no és ni un govern ni res. Se'n riu de nosaltres, del poble que el va votar. Fa 7 dies que Joan Rosselló és a l'illa caribenya amb Bombers Sense Fronteres. Ha centrat la seva tasca en instal·lar potabilitzadores, col·locar unes 100 tendes de campament i reconstruir col·legis. Segons el bomber mallorquí, mai abans no havia estat a una catàstrofe semblant. En aquest cas ha estat una de les més grans en víctimes humanes que en si han viscut senzillament per els tipus d'habitatge que tenen. La zona de Puerto Príncipe està molt hacinada, tenen gran densitat de població i ha afectat, clar, en els barris més pobres. Li dono les gràcies a Amèrica per haver volgut ajudar-nos perquè ningú no es pot imaginar què passa realment aquí avui. Segons les autoritats, es necessitaran 10.000 milions de dòlars en una dècada per reconstruir el país. Pròximament a IB3 Televisió, un reportatge de prop del terratrèmol d'Haití.